Immersos en aquest oceà de sorolls, qui podria escoltar les veus del silenci? O assaborir el gust de les hores mortes amuntegades, les unes sobre les altres, com un monòlit de temps perdut? O passar a tinta el dibuix de la vida i pair l'herba seca dels records? En la llavor del silenci germina la paraula. La set del cor és qui en posa els accents.